celebrar els 30 anys no ho celebrem massa, més aviat els deixem voler. Perquè ja pensem que és massa, ens agafa una miqueta de vertigen de mirar el passat. Fins aquí hem arribat, ens hem de replantejar què volem ser de grans, però és que ja som grans, no? Llavors ens hem de donar que som grans i hem de veure què volem ser. Què volem ser es produeix en quina música volem fer, com ho volem fer. Evidentment cada vegada ets més exigent, ho vols fer més bé, comparant amb tu mateix, no? I resulta dificultós. Llavors ens hem de donar espai per aconseguir fer alguna cosa o dir ja estem, ja no ens ha sortit aquella cosa que teníem, ja se'ns havia marxat. Això de la música sí que és cert que guanyes la vida amb això, però necessita només una cosa, que és de ganes, ganes i il·lusió. És l'únic que fa falta. Llavors, quan veus que comences a tirar una mica de veta, aprofitar de que ja les coses funcionen, que pots fer concerts sense fer discos, nosaltres ja portem molts anys, llavors podríem fer una altra gira l'any que ve sense fer cap disc nou, perquè alguns concerts ens sortirien igual pocs, igual molts, depèn de l'any, això, depèn de la conjuntura, però podríem tirar la meta. Doncs es tracta de no dir no, intentem no fer-ho o no tornar-ho a fer, i intentem buscar a veure si trobem el camí que volem establir d'ara endavant. Ja vaig dir una cosa, crec que la clau de l'èxit de la parada de punt 6 que vam tornar serà entendre que junts som això, perquè si individualment cada un no sabem acceptar això, que som així junts, ja no hi haurà tornada, és impossible. Ja té més fàcil si ho agradis i ara vas enjovar a estar evolucionant el seu procés. Ja va la psicòleg que està allà. Ella era el crònic que ho he utilitzat, però també ens estem fent la idea. Però és veritat, perquè és que clar, cadascú individualment a vegades pensa, hòstia, potser podríem anar a repetir, potser podríem, però és que conjunt, podem educar i si volem variar una miqueta no funciona. O sigui, hem de ser el que som per la costa i ara mateix doncs, hem de ser el que és per tant tu. Ja hem fet uns quants anys i tal, parem i a veure què passa, a veure si acceptem cadascú què és aquest grup. Qui som nosaltres? Com vulguis. Toques a vostè o bé a gust de la gent, del públic? És un error de plantejar, com a grup plantejar, a quina gent volem arribar, a cop que hem de fer per poder arribar a aquesta gent, és impossible, no? Perquè al final apareix la cançó i la cançó ve de cadascun de nosaltres que té una pròpia personalitat composant i són cançons dins de la manera, són com som nosaltres, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, és molt difícil tocar a gust de la gent, no? Sí, toquem a gust nostre, però toquem per la gent i això no ho perdem. És diferent, llavors, sí. En els concerts toquem les cançons que funcionen en directe, que li agraden a la gent. No, així com el rock es pot tocar amb el Satisfaction i fa 50 anys que la toquen, nosaltres, el nostre particular Satisfaction, els que tinguem, els toquem. És a dir, toquem pel públic. El públic és qui li dona sentit a un grup de rock. Sense el públic, els grups, vas tocant, vas a un local d'assaig, però al cap de X anys n'hi ha que al cap d'un, n'hi ha que al cap de 5, plenen, perquè no té sentit. Perquè tu intentes emetre un missatge, bo o dolent, el teu missatge, llavors necessites a la gent, llavors la tenim a la compta a la gent sempre, és bàsic. Sí. Fem les cançons per nosaltres, però les toquem per la gent i llavors sempre intentem adaptar-ho. Sempre amb els repertoris, i depèn del concert on anem a tocar, tenim molt en compte si la gent està sentada, o la que és, si és matinada amb una festa major a les tantes, o anem a tocar un teatre, sí, a la nit, una hora o dues, a carrer. Intentes posar la pinta de la gent. Si venen de diverses hores de concerts, de més grups, doncs intentes una mica, no sé, tens molt a compte, el que no fotràs és amb un concert on tens 20 persones que estan a tope, depèn de quina hora, tocar quatre mig temps, quatre cançons seguides tranquil·les perquè la gent la xafa. En aquest sentit, no és que toquem per la gent, sinó que intentem ficar-nos al seu lloc i ens agradaria que nosaltres rebre com a públic. De les coses bones, crec que és això, perquè fixa't tu quan vas a un concert, l'important és que penses, no, imposem aquest disc que hem fet totes les cançons. Fer discussió dins el grup, no, això, no, el que hauríem de fer són cançons que la gent li agrada i tal. Doncs mira, potser estem portant tants anys perquè realment estem escoltant a la gent el que vol la gent.